Popular en el municipio de Mocofa. Buenas noches, Edu. Buenas noches, Monse. Bueno, tenemos muchísimas cosas que hablar, pero primero, pues, háblame de ese aumento de vuestros sueldos. Pues sí, te he demanat jo precisament que me facis esta pregunta perquè la setmana passada no se va quedar molt clar l'augment de sueldos que el Partit Socialista diu que s'ha fet el Partit Popular, entonces vull tornar-lo a explicar. Hi ha que dir que la gent del Partit Socialista, en este cas, per exemple, l'alcalde, cobra 3.500 euros bruts al mes. El primer tenient alcalde, que és Josep, el concejal del bloc, ne cobra 2.500 a números redons. La concejala Tània ne cobra 2.500. Anna, Manolo i Tània ne cobren 1.680 al mes i Paco ne cobra 600 euros al mes. I això són les retribucions del Partit del Bloc i del Partit Socialista. És a dir, 3.500 l'alcalde, 2.500, 2.500, 3.600, 1.600, 1.600 i 600. Però la gent del Partit Popular sols les cobrem per assistències. És a dir, cobrem quan anem a un pleno, cobrem 53 euros quan anem a un pleno i cobrem 25 euros quan anem a una comissió informativa. Hi ha que dir que a fecha d'avui, ha passat més d'un any d'esta legislatura, el Partit Popular, els concejals del Partit Popular encara no han cobrat ni un sol euro de lo que duem de legislatura. És a dir, encara no ens han pagat ninguna de les comissions, ni ningú dels plenos. Efectivament, si se fan més plenos, el Partit Popular cobrarà més. Passarà de cobrar 55 euros cada dos mesos a cobrar 55 euros al mes, perquè assistirem als plenos. Però el que vull que quede constància, que la setmana passada no ho vaig dir, és que a fecha d'avui al Partit Popular no se li ha pagat res i no és que estiguem reclamant que volem cobrar, perquè sabem que si l'Ajuntament no té diners, pues per algun lloc no té que pagar, entonces preferim que ens deixi de pagar les nòmines a nosaltres, si se poden considerar nòmines, les assistències, a que deixi de pagar a qualsevol proveedor, cosa que l'equip de govern no fa, preferís pagar-se les seues pròpies nòmines a pagar a qualsevol altre proveedor. Hi ha que dir que nosaltres, vull tornar a repetir, cobrem 55 euros per pleno i 25 euros per comissió informativa. Si se celebren, conforme s'han celebrat en aquest any passat, 12 plenos en un any, doncs cobrarem els 12 plenos. Si en un any se celebren 18 plenos, doncs cobrarem els 18 plenos. Però en ningú moment és que el demanar que se facin dos plenos al mes ha sigut per pujar-nos el sueldo, conforme ells volen fer creure, perquè conforme comprendrà la gent, és de risa que passem de cobrar 55 euros cada dos mesos a cobrar-los al mes, cosa que és insignificant i simplement és un import simbòlic per a que no se diga que d'això. També vull dir que nosaltres, la gent del Partit Popular, a principi de legislatura, quan el Partit Socialista se va doblar els sueldos, perquè sí que van passar de 125.000 a 255.000 euros en un any, nosaltres vam demanar una rebaixa de lo que ells van proposar per a nosaltres del 15%, intentant-los fer comprendre que ells tenien que fer el mateix, o sigui, dels 125.000 euros que cobraven en la legislatura anterior els concejals, fes una rebaixa d'un 15% i haver-se quedat en un cost municipal per a l'Ajuntament de Moncofa d'uns 100.000 euros. Cosa que no van entendre així, se van multiplicar per 12 sueldos, de 125 a 255, i a nosaltres sí que ens van acceptar en canvi la nostra rebaixa. Torne a dir que nosaltres, els concejals del Partit Popular, cobrem per assistència i per assistència cobrem, però ha passat un any i encara no hem cobrat. Però torne a dir que no volem en ningú moment reclamar allò que se mos deu perquè pensem que preferim que se paguen als proveedors antes de cobrar les nostres pròpies nòmines. Edu, coméntanos la reunión que habéis mantenido con la consellera de Educación. Pues ayer vam tindre la sort, jo i Rocío, la responsable del Partit Popular en temes d'educació, d'estar en una assemblea, en una xarra informativa, en la consellera d'Educació, Maria José Català, i en la directora, Beatriz Gascó, la directora general de la Conselleria d'Educació. Hi ha que dir que ens van informar de les subvencions per les ajudes, en aquest cas, de menjador, les ajudes de transport públic, les ajudes per als llibres de text i totes les ajudes que la Generalitat va posar a disposició de la gent dels usuaris o dels xiquets que van a escola, tant en educació primària com en secundària, i hi ha que dir que tot allò que se venia dient estos mesos darrere és completament fals, ja que no se retalla ni un sol euro en quant a les ajudes, exactament la partida
se contempla en el mateix import, en els mateixos milions d'euros del curs 2011-2012 al curs 2012-2013, i tampoc és cert que se vagin a llevar els menjaors o que se vagin a llevar el transport escolar. Hi ha que dir que les baremacions van a ser diferents, és possible que n'hi hagi gent que fins ara no tenia dret a menjaor i ara ne tinga, o que és possible que n'hi hagi gent que tenia dret a menjaor i ara no en tinga, perquè se va a valorar sobretot conforme se deuen de fer les coses, que és per la declaració de la renta. És a dir, la persona que realment necessite aquesta subvenció, aquesta ajuda, és la que la podrà recibir. Una persona que tinga una renta molt alta o que en la família tingui una renta molt alta, doncs diguem que no és absolutament imprescindible el que puga recibir aquesta ajuda. Nosaltres, en definitiva, agrair en aquest cas a la consellera i a la directora d'Educació que ens traslladaren a la gent del Partit Popular de Castelló conforme estan realment les coses, i dir que doncs, des del Partit Popular seguim reivindicant els pagos que queden pendents a l'escola de Moncofa, que hi ha que dir que ja se van pagar tot el que perteneixent a l'any 2011 i quedava un poc pendent soles del 2012, però que molt menys és la barbaritat que el Partit Socialista gasta i acusa per a intentar encendre els ànims i caldejar la gent en contra de la Generalitat Valenciana. Agrair en aquest cas que la consellera mos atenguera, que contestarà les nostres preguntes, i pues, esperar poder informar a l'Associació de Pares i Alumnes i a tot aquell que vulgui enterar-se. Bueno, en cuanto a la visita ayer a la desaladora de Moncofa. Pues bé, vaig tindre l'ocasió, en aquest cas, d'acompanyar al senador nacional Vicent Aparici en la visita que va voler ell fer a lo que és la instal·lació de la desaladora de Moncofa i a la ficadis de l'aigua de la toma de l'acte de la base de toma d'aigua de la desaladora en el port de Borriana, i vam estar acompanyats per el director general d'Aquamet, Arcadio, que la veritat que una vegada més pues, va ser una persona molt amable, ja és la tercera o la quarta vegada que ens reunim ja en ell, i com no, des de jo com a representant del Partit Popular de Moncofa pues, vaig seguir reivindicant-li la impossibilitat de l'Ajuntament de Moncofa de pagar el 1.200.000 euros a l'any que ens toca pagar. Nosaltres li vam presentar a través de tots els grups populars dels diferents municipis afectats uns documents per a que ell pues, intentarem ajustar el que és el cost de la desaladora, intentarem ajustar el que és el cost de l'aigua, intentarem en definitiva que els municipis o la gent, en definitiva el ciutadà, no tinga per què pagar aquest cost d'un equip de govern socialista, tant a nivell nacional com a nivell, en aquest cas, de Moncofa, que van hipotecar el futur de la població o el futur dels ciutadans de Moncofa. Nosaltres pues, vam ser una vegada més reivindicatiu, encara no ens va donar una contestació definida de totes les nostres el que nosaltres demanàvem, en definitiva, però al fi i al cap pues, va ser una jornada de visitar la planta, va ser una jornada, en aquest cas, nosaltres que vam aprofitar per a reclamar el que pensem que no podem consentir, pues, agrair en aquest cas al senador Vicent Aparici per la seva presència en Moncofa visitant les obres de la desaladora, i com no, pues, al director general de l'empresa Aquamet i el director de la Comunitat Valenciana d'Aquamet, igual que el director de les obres, perquè pràcticament estaven totes les empreses implicades, pues, en definitiva pues, agrair-los la seva cordialitat i esperem pues, que aquestes negociacions que estem duent avant des del Partit Popular de Moncofa, reclamant el que pensem que no deu de pagar el ciutadà de Moncofa, pues, puguen aplegar a bon terme i puguen aplegar en definitiva a bon port i poder tindre un cost assumible o no cost per la desaladora per al poble de Moncofa. Edu, coméntanos, está ya muy cerca el Congreso Provincial del Partido Popular, ya han sido elegidos los compromisarios, bueno, ¿cuántos compromisarios tiene Moncofa? Pues bé, en el cas de Moncofa pues, tenim dos compromisaris natos per pertenèixer a les juntes provincials, dos membres del Partit Popular de Moncofa, i després tenim 8 compromisaris d'adults i un compromisari de noves generacions. Nosaltres, pues, com és normal, pues, se va presentar tota la gent que va voler. Hi ha que dir que una vegada més pues, me congratule de que la gent estiga animada, de que la gent tinga ganes de Partit Popular i que la gent se sent que representa per el Partit Popular, ja que les 8 places les vam sobrepassar i hem tingut que ficar gent com a reserva i hem tingut que ficar gent com a convidats perquè no teníem suficient en prou places, en les 8 places, per a la gent que ha volgut participar d'aquesta festa, que serà la festa popular del dia del Congrés Provincial. Nosaltres des de Moncofa, pues, ja dic,
assistirem concejals, assistirem gent que no és concejal, assistirà gent de la junta directiva local i en definitiva pues, esperem que siga una gran festa popular i esperem pues, que conforme ja ve sent notícia, Javier Moliner pues, siga investit president de la, del Partit Popular de Castelló i pues, nosaltres per supòsit de Moncofa estarem allí per apoyar-lo i per a recolzar-lo en tot el que siga menester i sobretot pues, que sàpiga que aquests 8 vots, o sigui, dos natos, 8 d'adults i un de noves, pues, estarem al costat d'aquesta candidatura perquè així n'han presentat els avals i així n'han presentat les firmes apoyant la seva candidatura. Edu, tengo entendido que bueno, en el mismo congreso también se le hará una despedida a Carlos Fabra. Sí, per supost. Carlos Fabra ha sigut molts anys president del Partit Popular en Castelló. Nosaltres des de Moncofa tenim que tindre un gran reconeixement a la seva persona per tot el treball que ha fet, no sols per al Partit Popular de Castelló, sinó inclús per al Partit Popular de Moncofa o per al poble de Moncofa, per el que ha apoyat a la gent que ha format part de les llistes del Partit Popular de Moncofa i per tant nosaltres sempre serà una persona que tindrem molt dins de la, molt present en la vida actual o en la vida després passar de, del Partit Popular tant a nivell provincial. Ha sigut un gran president, així ho ha demostrat any darrere any, eleccions darrere eleccions, guanyant sempre que s'ha presentat a unes eleccions i pues, esperem que en aquest cas pues, a partir d'ara la seva vida no política li siga tan grata com ha sigut l'actual i esperem pues, que Javier Moliner pues, pugui estar i sobrepassar l'altura d'un gran llistó com ha sigut Carlos Fabra. Bueno, pues háblanos también de la Junta Regional de Portavoces de la Oposición. Pues una vega més, Alberto Fabra mos ha sorprès en una nova iniciativa que, en la qual jo com a representant del Partit Popular de Moncofa estic present i és una junta a nivell regional de portaveus en l'oposició. Hi ha que dir que aquesta junta pues, és una iniciativa nova que no s'havia fet fins al moment, és una iniciativa del president regional Alberto Fabra i jo m'he sentit molt, molt orgullós de ser convidat, inclús de tindre veu dins d'aquesta nova junta. Hi ha que dir que és a nivell regional i servirà pues, per a ficar postures en comú, per a ficar mocions en comú, per a intentar treballar en definitiva des de l'oposició per al futur de cada un dels pobles i per al futur en definitiva de la província i de la comunitat valenciana. Nosaltres des de Moncofa pues, estem molt contents de que se facin aquestes iniciatives, de poder apropar més l'oposició als estaments de govern, de poder apropar més el poble de Moncofa als estaments de govern, perquè en definitiva l'estar ahí representat significa que se senca el nom de Moncofa en el que és la, els càrrecs del Partit Popular a nivell autonòmic i a nivell provincial i en definitiva pues, estem contents de poder treballar colze a colze amb la gent que, conforme pot ser Héctor Folgado, que ha estat en l'oposició, o estar en l'oposició i treballar tots junts per intentar millorar cada un dels pobles. Bueno, vemos que t'acompanya una hoja encima de la mesa, por el formato que tiene, entiendo que son los puntos al próximo pleno. Pues sí, n'hi ha que dir que a l'aprovació del Partit Popular de que se fera un pleno al mes, pues ja tenim el primer pleno que no s'haguera celebrat, sinó haguera sigut gràcies als boig del Partit Popular, que se celebrarà este dijous a les 8 i mitja, a les 8 i mitja en l'Ajuntament de Moncofa. Hi ha que dir que la majoria de boig, de mocions, són presentades per al grup popular i per al grup del bloc, sols que n'hi ha una que presenta l'Ajuntament, el que fa veure la deixadesa d'aquest equip de govern davant d'un nou pleno ordinari. Vull fer lectura i explicaré una miqueta aquelles mocions que se presenten. La primera és dictamen del grupo del bloc instando el cumplimiento integral del reglamento municipal de normalización lingüística. Hi ha que dir que el bloc el que demana és la normalització lingüística, és a dir, que tots els documents de l'Ajuntament estiguen en valencià. Nosaltres, per supost, anem a apoyar aquesta moció. Volem que estiguen en valencià i en castellà. No sols en castellà, sinó que estiguen en valencià i en castellà. I també seria molt agradable que una instància, per exemple, o un document molt típic, se pogués redactar en anglès o francès, ja que diuen que tenim molts visitants i, per tant, seria una bona iniciativa també. A continuació tenim una moció del grup del bloc també relativa al pago de defensa del juicio de los concejales de la corporación. I ha que dir que així el que presenta el bloc no és que no se paguen,
no és que no se paguen els lluís per part de la gent de l'Ajuntament, sinó que, lo que o sea, per part de l'Ajuntament, als concejals i a l'alcalde passat, sinó que el que demana el bloc és que se pague soles la part de lo que diguem que és de els honoraris, els honoraris pura i exclusivament de col·legi. Me perdonaré un segon. Sí, bueno, lo cierto es que antes los plenos en Moncofa se celebraban cada 2 meses y ahora pues se llevarán a cabo mensualmente. Sí, els plenos se celebren una vegada al mes i conforme dic l'equip de govern pues, no presenta mocions. Después el punt 3 és dictamen del Grupo Popular relativo a la composició de les meses negociadores de l'Ajuntament. Hem pogut observar en premsa tots els problemes que estan havent en els sindicats i en este cas la consellera d'Interior, Tania Palacios, per a plegar acuerdos. Hi ha que dir que se dediquen a... els sindicats reclamen coses i Tania ells desmentint, dient que són acosos personals, dient que són mentires. La qüestió està en que s'ha creat un clima de crispació que pensem que l'equip de govern socialista és incapaç de solucionar. Per tant, el que demanem en aquesta moció al Partit Popular és intervindre en aquestes taules de negociació, intervindre entre els sindicats i el Partit Socialista per tal de poder solucionar els problemes de Moncofa i que al fi i al cap aquests problemes interns municipals que la consellera d'Interior no sap solucionar no afecten a la ciutadania, no afecten a l'atenció ciutadana en el poble de Moncofa. A continuació, tenim el punt 4, que és dictamen del Grup Popular relativa a les accions judicials en curso en matèries de competència plenària. Hi ha que dir que en el pleno passat també se van passar les competències que eren del pleno i havien sigut passats a la Junta de Govern, pues se van tornar al pleno. Una de les competències és el juís. El juís és competència plenària i, per tant, el que demanem és un informe per veure els juís que n'hi ha en marxa, perquè ja que l'auditoria jurídica encara no ha sigut feta i encara no ha sigut contratada, pues demanem en esta moció que se informe al pleno de lo que és competència del pleno. No estem demanant res que no siga competència purament del pleno, per tant, tenim que estar informats per si en algun moment hi ha que prendre alguna decisió, pues saber de lo que estem parlant. A continuació, el punt 5 és el dictamen del grup del bloc instant a la Conselleria d'Educació a complir los ratios anteriores a la publicació de la orden. Una vegada més, és una moció del grup del bloc instant a la Conselleria a modificar una llei que ha sigut aprovada per intentar millorar el que és l'educació i per intentar poder mantenir l'educació de qualitat. Nosaltres ahir pues, no vull ni entrar a comentar-la perquè és la típica moció d'instar a la Generalitat o instar al govern central. El que el govern central no ha pogut fer durant els 8 anys de govern de Zapatero, ara el Partit Socialista ho exigís al Partit Popular i en aquest cas pues, passa el mateix en el grup del bloc. Después el punt 6 es dictamen relativo a la revisión de precios del contrato de gestión de saneamiento público de abastecimiento domiciliario de agua potable y saneamiento de aguas residuales. En este punt lo que se trata es que va a pujar el alcantarillat, va a pujar el recibo de alcantarillat y va a pujar el recibo de agua potable en el poble de Moncofa. Això és lo que proposa a este pleno el equip de govern. La única moció que presenta l'equip de govern és ixa, és pujar l'aigua i pujar l'alcantarillat. Ja ho vam dir des del Partit Popular, quan se va vendre la concessió de l'alcantarillat per a 25 anys, que això anava a repercutir-nos pujades i pujades d'impostos, efectivament ha passat un any i així tenim la primera gestió socialista, després d'un any, de que se va vendre l'alcantarillat, ara van a pujar-nos l'alcantarillat i van a pujar-nos l'aigua. Per supost, el Partit Popular estarà en contra de que se grave més als veïns de Moncofa en noves pujades d'impostos. Si s'hagueren fet les coses conforme s'haurien de fer, si no s'hagueren intentat buscar els 6 milions d'euros per tapar el forat del cànon de l'alcantarillat, que se van pagar 6 milions d'euros a l'Ajuntament de Moncofa, 6 milions que sumats als altres 6 de pagos a proveedors pujant en 12 el que arrastrem de deuda anterior, pues, avui no seria necessari pujar estos impostos. Per tant, demana a tota la gent que acudisca al pleno a dir públicament que no vol que li pugen més els impostos. No volem en Moncofa, senyors del PSOE i senyors del Bloc, que pugen més impostos. No volem que puja l'aigua, no volem que seguís que pujant la contribució, no volem que puja l'alcantarillat. N'hi ha que treballar per intentar que això no se produïsca. N'hi ha que intentar abaratar costos de l'Ajuntament per intentar abaratar els impostos municipals.
Y por último, el último punto, que es un dictamen de una otra moción del Grupo Popular per l'aprovación de unas bases específicas reguladores de las ayudas municipales de emergencia. Lo que en este caso presentamos, el Grupo Municipal, es intentar dignificar las ayudas sociales, intentar que la gente, cuando le donen una ayuda para menjar o para comprar los medicamentos, pues corresponga en treballs socials a l'Ajuntament, en este cas a la ciutadania o al municipi de Moncofa, en una aportació per part d'ell. No volem que la persona aixa tinga que anar a treballar, volem dignificar. O sea, no volem agarrar i donar-li una lligona perquè vagi a rascar un jardí, no. Volem simplement ficar-li un peto i que ajude a dirigir el tràfic, per exemple, el dia de Santa Maria Magdalena, o que vagi el dia de la marató a ajudar a tallar un camí. Són faenes que qualsevol persona pot fer, pot estar una hora en un camí ajudant a l'organització d'un acte o pot estar en una persona acompanyant, una persona major que ho necessite, acompanyant-la a passejar una hora al dia. En definitiva, el que se trata és de dignificar les ajudes socials, de no donar limosna, sinó de donar una prestació a canvi d'una ajuda de les persones. En definitiva, en este pleno, el punt més important pot ser el que mos puja en l'aigua, el que mos puja en el recibo d'alcantarillat per la mala gestió socialista, per la incompetència dels equips de govern socialista, pues ara sí, en este pleno, l'equip de govern socialista junt amb l'equip de govern del Bloc pretenen pujar els impostos al poble de Moncofa. I destacar una vega més que de 7 punts ordinaris més pregs i preguntes, més despatx extraordinari que n'hi ha en este pleno, una sola proposta de l'equip de govern i és pujar els impostos. Pues fíjate tú si hay pleno, menos mal que ahora se celebran al mes, que si se celebraran, o sea, si hay puntos, si se celebraran cada dos meses. Esperem també que n'hi hagi algun despatx extraordinari, per tant, és normal que punts de 10, 12, pues siga un pleno normal. En Moncofa hem aplegat a celebrar en esta legislatura ordres del dia de 10 i 20 punts, cosa que se fa inaguantable tant per als concejals com per al públic assistent. Algo más que añadir, Edu? Pues jo vull donar-te les gràcies una setmana més per convidar-me al teu programa i dir que a totes aquelles persones que vulguin assistir al pleno, serà el dijous a les 8:30 en l'Ajuntament de Moncofa, i dir que com és un pleno ordinari, al finalitzar el pleno podran fer precs i preguntes, o sigui, arrogos i preguntes. Hi ha que dir que els concejals del Partit Popular se va produir en este últim pleno unes preguntes destinades a nosaltres, per supost les vam contestar i estem oberts a contestar qualsevol pregunta públicament davant del pleno que puguem contestar, o sigui, que sapiguem la contestació, per supost. Però, en definitiva, estem disposats a donar la nostra opinió i a parlar de qualsevol tema en el punt de precs i preguntes, ja que, segons pareix, pues, m'estan dient que n'hi haurà gent que voldrà vindre a preguntar. Pues, per supost, la gent del Partit Popular estarem allí, no negarem mai la paraula al públic i contestarem a totes les preguntes, encara que se mos faci a l'hora que se mos faci. Muchas gracias. Gràcies a tu, Montse. Bien, pues pasamos a ver la previsión del tiempo para el miércoles. El tiempo está patrocinado por la Caja.